Molt bon dia, comencem aquesta videotutorial del dia d'avui, dient-vos que avui toca ple municipal al Saló de Plens de l'Ajuntament de Reus, al Palau Municipal. Un ple habitual, preguntes, respostes, mocions dels grups de l'oposició, propostes de govern i també avui entrada i sortida de regidors representats en el consistori. Bé, fins aquí tot és habitual o no en el ple municipal. Però avui hi haurà un fantasma que apareixerà al Saló de Plens, és el fantasma de la mort d'un indigent de 28 anys diumenge passat al Pal de Capellans de Reus, al carrer. Sembla ser que per causes naturals, segons l'informe dels Mossos d'Esquadra, i la mort d'una àvia de 81 anys, veïna de Reus, al carrer Santana, després de l'incendi produït per una espelma i quan coneixíem que feia temps que li havien tallat el subministrament elèctric, l'empresa Gas Natural Fenosa. Serà legítim que els partits polítics intentin buscar una solució, que l'oposició digui paraules dures i crítiques davant d'aquest fet. Això és normal i habitual en els plens i en la política, però sobretot esperem que no ens facin sentir vergonya els representants polítics, que aquestes discussions ens portin a solucions clares sobre temes com aquests, que no tornin a passar més, perquè mentrestant, segurament en alguna llar de casa, una espelma assassina està esperant per fer la desgràcia amb persones amb vulnerabilitat o un altre indigent estarà dormint en un parc de la ciutat. Per això us demanem la responsabilitat que com a polítics i representants teniu per la nostra ciutat, perquè volem una ciutat on aquestes coses no passin i sobretot demanem que tot es depuri, que les coses es facin clares i entenedores i que no sembli que més maregem la perdiu davant de casos com aquests molt greus per a la ciutat de Reus. Moltes gràcies per la vostra atenció, seguiu pendents de Ràdio Ciutat de Reus. Tingueu molt bon dia.